Per què aquest ordinador toca America the Beautiful mentre passa l'escàner en aquest gràfic ple de cims i valls? I per què aquesta nota és tan dissonant? De fet, som al laboratori de la Universitat de l'Estat de Michigan i l'ordinador analitza la salut d'un pacient. La línia irregular del gràfic mostra els nivells d'un nombre important de substàncies a l'orina d'un pacient. Si un cim és massa alt o una valla és massa baixa, significaria que pot haver-hi algun problema. Aquests gràfics ajuden molt, però també resulten molt difícils de llegir. És necessari entrenar molt bé la vista i tenir molta paciència per estudiar cadascun dels resultats en un d'aquests gràfics. La raó és que no totes les persones som iguals. No hi ha un únic valor normal per a una substància com el sucre a l'orina. Ben al contrari, hi ha una distribució de valors per gent sana i una distribució diferent per a cadascun dels compostos. Aquestes distribucions tendeixen a ser gairebé simètriques, de forma que podem mesurar-ne al centre amb la mitjana. Però les distribucions varien molt en la seva dispersió. El nivell d'alguns compostos no varia gaire entre individus sans, per la qual cosa una lectura allunyada de la mitjana en un compost podria significar una malaltia. Però la concentració d'altres compostos varia molt. Per tant, un valor que es trobés lluny de la mitjana podria ser normal. És evident que en aquest cas, una manera de descriure numèricament la dispersió d'aquestes distribucions ajudaria molt. En aquesta unitat aprendrem la desviació estàndard, que descriu la dispersió d'una distribució al voltant de la seva mitjana. També aprendrem a calcular la desviació estàndard i les seves propietats més importants. Aprendrem la desviació estàndard mitjançant l'observació d'algunes dades del laboratori de l'Estat de Michigan. Aquí hi ha els nivells d'un compost localitzat a l'orina de 10 persones. Farem servir la mitjana per descriure el valor mitjà trobat. És 16,9. És bo saber-ho, però també resultaria adequat disposar d'una manera de descriure numèricament com es concentren les dades al voltant de la mitjana. Per començar, mirem en quina mesura les observacions s'allunyen de la mitjana. Només cal restar la mitjana, x barra, de cada valor. Com podeu veure, algunes de les desviacions sempre seran positives i d'altres sempre seran negatives. De fet, la seva suma sempre serà 0, la qual cosa ens permet comprovar la nostra aritmètica. En aquests moments no podem calcular el terme mitjà de les desviacions per tenir una idea de la seva importància. El terme mitjà sempre serà 0. Per resoldre aquest problema, elevarem al quadrat cada desviació. L'elevació al quadrat sempre és positiva i és gran si la desviació de la mitjana és gran en qualsevol direcció, positiva o negativa. Com sigui que les desviacions quadrades són totes positives, podem trobar-hi el terme mitjà per fer-nos una idea raonable de la seva dispersió. Tanmateix, en fer-ho, hi ha una petita singularitat. En lloc d'afegir-les i dividir-les pel nombre de desviacions, sempre dividim per un número menys que el número de desviacions. El número que obtenim és la variància i se simbolitza per S quadrada. El càlcul el resumeix la seva fórmula algebraica. Podem veure que aquesta fórmula ens diu de restar la mitjana x barra de cadascuna de les observacions x, elevar aquestes desviacions al quadrat, sumar-les totes i finalment dividir-les per n menys 1. Aquest és un resum dels càlculs necessaris per obtenir la variància. Si utilitzem la variància com a mesura de dispersió, ens trobarem amb un problema. Com sigui que totes les desviacions s'han elevat al quadrat, la variància s'ha mesurat en unitats que són quadrats de les unitats originals. Això és confús. El que cal fer, doncs, és fer l'arrel quadrada de la variància per tornar a les unitats originals. L'arrel quadrada de la variància s'anomena desviació estàndard. És la mesura de la dispersió que normalment acompanya la mitjana en la descripció de dades. La desviació estàndard es descriu S, i en aquest cas és aproximadament 7,5. El càlcul de la desviació estàndard S és una bona manera d'entendre completament l'estadística. Quan ho esbrinem, ens adonem que S prové de buscar en quina mesura els punts de les dades individuals es desvien de la mitjana. Però a la pràctica, x barra i S es troben normalment amb l'ajut d'un ordinador o una calculadora. D'aquesta manera, després d'introduir les dades, només cal prémer un botó per obtenir el resultat. Tot seguit veurem que conèixer la desviació estàndard va ser molt útil per als investigadors de Michigan. El problema amb el qual es trobaven els doctors de Michigan era llegir les dades d'una anàlisi amb molts components corporals. Com sigui que la desviació estàndard era diferent per als diferents compostos, es trigava molt de temps a determinar si la lectura d'un individu era dintre de la normalitat o no.
La solució va ser utilitzar el so com a suplement de la informació visual dels gràfics. Els cims i les valls del gràfic van esdevenir les notes musicals d'una coneguda cançó. Si el valor era dintre dels límits de la normalitat, tal com determinava la desviació estàndard, les notes sonaven harmònicament en forma d'una coneguda melodia. Però, si un valor sortia de la normalitat, provocava una nota fora de so. Aquest fet té un component especialment atractiu, i és que el químic analític encara sap en la seva ment el que és normal, i per això pot escoltar aquestes anormalitats. Una nota dissonant determinada significa el diagnòstic d'una malaltia concreta, i una altra de diferent és el diagnòstic d'una altra malaltia. A continuació interpretarem les desviacions estàndards. Per començar, necessitem tenir sempre clar que S, la desviació estàndard, sempre és més gran o igual que 0. La raó és que es basa en la mitjana de quadrats que sempre són positius. Una desviació estàndard 0 només és possible si tots els punts de les dades són exactament iguals, la qual cosa vol dir que no hi ha desviacions de la mitjana i, per tant, les dades no s'han dispersat. Si les dades varien de qualsevol manera, la desviació estàndard serà més gran que 0 i com més gran sigui la dispersió, major serà la desviació estàndard. Per exemple, tornem a les nostres dades anteriors. Hem trobat que S per aquests 10 punts de dades era aproximadament 7,5. Ara, mirem els valors d'un compost diferent, però amb els mateixos pacients. La mitjana, en aquest cas, és gairebé la mateixa d'abans, 16,2 en oposició amb 16,9. Aquí la dispersió sembla menor, i això es confirma en calcular la desviació estàndard. Aquí S és només 1,9, és a dir, menor. A mesura que aprengueu més sobre estadística, trobareu la desviació estàndard més sovint. Així doncs, fem un cop d'ull a les seves característiques més importants. Per començar, S només mesura la dispersió en relació a la mitjana, mai no s'ha d'emprar amb la mediana. Segon, S sempre és igual o menor que 0, mai no pot ser negativa. Finalment, recordeu que la mitjana creixia en introduir una observació més gran? Igual passa amb la desviació estàndard. Un sol valor aïllat pot augmentar la desviació estàndard i distorsionar el dibuix de la dispersió. Ara ja sabeu dues formes de descriure numèricament el centre i la dispersió d'una distribució. El resum de 5 números i la mitjana, juntament amb la desviació estàndard. Normalment, el resum de 5 números dona una visió més clara i breu de la distribució. En general, només heu d'utilitzar la mitjana i la desviació estàndard quan sapigueu que la distribució és més o menys simètrica sense valors aïllats. Malgrat aquesta restricció, la mitjana i la desviació estàndard s'utilitzen amb més freqüència que la mediana i el resum de 5 números. La raó és que molts fenòmens naturals es poden descriure mitjançant un tipus concret de distribució simètrica anomenada distribució normal. I per aquestes distribucions, la mitjana i la desviació estàndard són justament les mesures correctes del centre i la dispersió.